Corria el rumor que treballava d'investigador privat, tot i que ell ho desmentia. També va ser el primer escriptor en escriure novel·les policíaques en català. Ho pots superar? Si supera això, quedem demà. Demà? Per a què? Per fer un tom? D'acord. We are surrounded by all of these lies and people that talk too much. You got the kind of look in your eyes as if no one knows anything but us. Should this be the last thing I see? I want you to know it's enough for me. 'Cause all that you are is all that I'll ever need. So in love, so in love, so in love, so in love. Que jo sóc egoista? Escolta, Xènia, fa massa anys que se no sé. Sé que m'hagués alguna cosa que no m'ho explicar. Suposo que deus tenir els teus motius. Així que quan vulguis parlar ja saps què. No cal que em vinguis a mi. Your eyes is the Tenerife Sea, and all of the voices surrounding us here, they just fade out when you take a breath. Just say the word and now we'll disappear into the wilderness. Should this be the last thing I see? I want you to know it's enough for me. Tot va començar al cinema, més concretament amb aquell accident entre el xic popular del D i Xènia, una xica òrfena, tímida i que passa desapercebuda, amb una amiga pegada al mòbil i una iaia que fa unes magdalenes boníssimes. Entre Carles i Xènia sorgeix una història inolvidable, errors, detalls molt bonics, sorpreses, cites úniques i la manera de com es pot passar de tindre tot a no tindre res. Una paraula ho diu tot, princesa. Una olor atrapada en un frascó transmet seguretat. Dues campanetes indiquen que pot ser el principi d'alguna cosa o el final de tot.